I a Eivissa, el municipi de Sant Josep, també es tancarà l'accés a la zona dels penya-segats de Platges de Comte. Fins allà, anem en directe. Gemma Guasch, bon dia. Quan es tallarà el pas als vehicles? Bon dia. El consistori ha assegurat que es tallarà el trànsit de vehicles en les pròximes setmanes, probablement en les pròximes 3 setmanes, per motius de seguretat, després dels despreniments de roques que va haver a la platja l'estiu passat i també després que un vehicle caigués pels penya-segats d'una de les platges d'aquí del costat. El consistori ha recordat que aquesta és una de les zones del litoral que més pressió de gent rep durant l'estiu. Un dia de juliol o agost hi poden arribar a aparcar aquí on ens trobam uns 200-300 vehicles. En una primera fase es col·locaran unes pedres de grans dimensions a uns 20 metres de la costa i en una segona, per evitar el trànsit de vehicles, i en una segona fase es tallarà el trànsit de vehicles també a la zona est d'aquestes platges de Comte, la zona més propera al municipi de Sant Antoni, per això ja serà en vista a la pròxima temporada. L'alcalde ha assegurat que hi haurà un terreny disponible d'uns 26.000 metres quadrats, molt proper aquí on ens trobam, on es podrà aparcar, i també ha destacat que a banda de resoldre el problema de la seguretat, el que pretén l'Ajuntament és posar fre a la degradació que està patint aquest espai natural protegit. Tancar l'accés en la part, diríem, de l'acantilat, a la part d'Espenya-Segat, on fins ara s'instal·laven molts de vehicles d'una forma absolutament anàrquica, d'una forma absolutament... moltes vegades provocaven incidents i, a més, a part de l'impacte mediambiental, que això suposa que ja ho és, hi ha també un tema de seguretat i hi ha un tema, per suposat, d'impacte visual, també, que crec molt necessari evitar.